meus ulls. Busquen la llum i els meus llavis roges i persistent. En la vaga de desplaçament obri els ulls i acaben al buit. Amb la mà esquerra lliscant en la paret obri la boca i et besi amb l'esguard. Bon dia. Tocar el cartón i sales patent. El meu àngel menut m'envolen a la clara del nou matí a prop del mort. El punyal i el comença el grau. El mateix és un tret, però jo a nit jo moria, ara em veuen néixer de nou del teu baix ventre. Afrodita, drogat. El temps és una dimensió profundament relativa. Per això aquest dia t'estime més.